El projecte de treball intenta aglutinar, o sigui, juxtaposar, interrelacionar el que seria els tres grans blocs relacionats amb la descoberta. El seu gran objectiu seria créixer com a responsable del món, com a ciutadà. Llavors, créixer com a responsable del món, un ha d'explorar amb curiositat, vol dir que s'ha d'implicar a la vida, i ha de descobrir de forma comprensiva, vol dir que ha de fer un bon ús del tractament de la informació i ha de fer un bon ús d'allò que descobreix i de les relacions que allò li pot provocar. A partir d'aquests grans blocs és on es despleguen l'ús de les habilitats que promouen les capacitats que treballa el currículum. Pel que fa al creixement com a responsable del món, tindríem la part del respecte, la curiositat, la iniciativa, la relació amb els altres, la gestió de les emocions, perquè fa la descoberta de forma comprensiva, l'observació, la recerca i la gestió de la informació, i perquè fa l'exploració amb curiositat, doncs, tot el que és més conegut, possiblement, que seria l'establiment d'hipòtesis, l'experimentació, la interpretació, el raonament i la representació. Necessitem els coneixements previs de l'alumne, què en sabem dels ocells, què en saps dels ocells. Ja hi ha un primer tractament de la informació, en la primera, que ens contextualitza sobre el tema i ens promou fer-nos preguntes sobre allò que sabem o sobre aquell tema. Què en sap l'alumne i què vol saber l'alumne? Hi ha la situació, o sigui, es crea també la situació per poder decidir allò que a mi m'agradaria saber. Darrere, la comunicació amb els pares sobre el que estem treballant per tenir informació també des de casa, sigui en format llibre, amb vídeo, amb el que sigui. Finalment, la darrera fitxa és una fitxa del que ell ha après, per potenciar tot allò totes les relacions que jo he pogut descobrir i tots els nous coneixements que jo he pogut treure d'aquest viatge, com si diguéssim. El típic nom del projecte, per exemple, és la girafa. Nosaltres estem oferint el nom del safari. Llavors, en safari es creen tres contextos, la girafa i la zebra, els dos grans, que serien l'elefant i l'hipopòtam, i després el lleó i la lleona. Tres contextos diferents com per poder treballar també en comparació i en relació amb altres animals. No podem descobrir que som herbívors si no tenim un carnívor per comparar-lo, com si diguéssim. Clar, tot això ens ajuda a comprendre la informació i a comprendre el que estem aprenent. Finalment, per cada tema, sí que hi ha com una reflexió, hi ha una lectura compartida amb la família també, que planteja la problemàtica del nostre món. Per tant, introdueix el que seria la part crítica, que d'alguna forma seria la part comprensible que s'entén com a creixement d'una persona.